petita trobada, doncs el David Guàrdia, ell és vicepresident del Consell Nacional de Joventut de Catalunya i li passem tot seguit la paraula. Bona nit. Diré un parell de tòpics també. El primer és que, no allò típic, no? Si Casals no existís s'hauria d'inventar. I us ho dic de veritat, i ara pensava avui, mentre pensava, què diré aquí, quines coses m'agraden de Casals. Espero que les dues cerveses que m'he pres no m'influencien en el discurs, però en qualsevol cas hi ha tres coses que m'agraden força. La primera és que és una entitat educativa, i això ho dic des d'un punt de vista que jo vinc com a entitat de base en l'escoltisme, que som una entitat que sí que fiquem el focus en l'àmbit educatiu, però Casals justament el posa en altres espais, en la transformació social, l'autogestió, les activitats, espais dels joves i de retruc, com que això és participació i participació és un procés educatiu, doncs anem fent un procés educatiu que comença aquí i acaba fins que et mors tota la vida. I per això trobo molt important aquesta primera cosa. La segona, que sempre m'ha agradat, és el punt de l'obertura o l'autogestió de Casals. És a dir, obertura metodològica, com es relaciona la federació amb les entitats, d'autogestió, d'adaptació a l'entorn, per tant, de realitats molt diferents. Sempre es diu que els partits polítics, com s'organitzen, són un reflex del govern que volen. Jo crec que les organitzacions o les entitats són un reflex del tipus de ciutat que volen. I una entitat com Casals ens demostra quin tipus de ciutat vol, diversa, inclusiva, al territori, etc. El tercer element és que també tot això ho fa des d'un esperit crític i compromès. I això també és clau, és a dir, no és accionisme buit de contingut. I ara que estem en un context preeleccions europees, també vull ressaltar-ho, perquè en un moment d'augment també de l'exclusió social i de la xenofòbia, si tinguéssim un casal a cada barri, otro gallo cantaria, és a dir, moltes coses potser canviarien. Per tant, en el context actual, crec que entitats compromeses i idealitzades com la vostra i amb aquesta actitud crítica són molt importants. Per aquest motiu i perquè Casals crec que és prou ampli, és a dir, és una entitat que fomenta participació però parla dels joves des de la pròpia realitat, per tant pot parlar d'habitatge, de treball, d'oci. Faig parèntesi, l'oci no és quelcom que ens haguem d'avergonyir, i la gestió de l'oci és una activitat tan política i tan cabdal com qualsevol altra, i quin model advoques per això també és bàsic, i per tant us felicito pel discurs capdavanter que heu fet en una gestió d'oci interessant, autogestionat i un model diferent a altres coses, tanco parèntesi. Però en qualsevol cas, aquesta varietat ha fet que tingueu molta vinculació amb espais de participació com el nostre, com els consells de joventut, que són molt amplis. Jo crec que seríeu com una entitat juvenil per definició, amb aquesta diversitat. També us demanaria que ens utilitzeu més amb aquests espais de participació de segon grau. Ens utilitzeu perquè creiem, i no té cap sentit el Consell Nacional, si no hi ha un Casals de joves fort i amb una realitat molt forta a cada barri i a cada ciutat. Per tant, si us hem d'acompanyar amb el Twingo fent voltes per Catalunya, no hem de convèncer l'Ajuntament de torn que faci una política menys paternalista amb els joves i menys preadult i més protagonista i que potser rebategin l'equipament municipal de torn, ho farem, sens dubte. I des d'aquest punt de vista, per tant, que també és molt important que aneu recordant que participació política, perquè en espais com aquests és molt fàcil que quan parlem de participació pensem en anar a parlar amb els poders públics i a veure com els podem convèncer. És important que una entitat com Casals ens convenci i participi i garanteixi que dia a dia, quan parlem de participació, també parlem del que fem als nostres barris, a les nostres ciutats i el que fem al carrer, perquè això és el que ens afecta també a la nostra vida. I que, per tant, quan parlem de participació política i de participació ciutadana, també és el concert de les festes majors populars del cap de setmana que ve i també és l'assemblea de barri o la reunió de Casals que hi ha el dimarts a les 7, a les 8, a les 9 de la tarda. No m'enrotllo més. Felicitats per molts anys i bona feina a les vostres ciutats i barris on sou presents i fins la propera. Gràcies, David.